Hola, soc la classe de tercer a l'Escola Bernat Metge del Prat de Llobregat. Estem treballant un projecte molt especial, Mobile History Maps. Hem creat un itinerari de geolocalització de reciclatge al nostre barri a la nostra escola. Per decidir el tema vam fer la tècnica 1, 2, 4. Vam pensar sols i soles, després vam pensar en parella i després en grup i vam votar. Vam veure que el nostre barri i a la nostra escola necessitaven millorar el tema de reciclatge. Per saber què pensaven les famílies vam fer una enquesta. També a classe vam fer un joc de classificació de residus per veure què sabíem nosaltres. També a l'aula vam fer uns racons de llocs relacionats amb el reciclatge. Memory, dominos, el twister de reciclable i un per saber gestionar les deixalles. Ens ho vam passar molt bé i vam aprendre molt. Després, en equip de treball, vam triar quin residu o contenidor investigaríem. Vam buscar informació en un Google Site de la classe i vam fer servir mapes reals per marcar on eren els contenidors. Aquesta informació ens va ajudar a crear l'itinerari digital. Vam practicar l'expressió oral fent entrevistes a empreses d'economia circular que donen una segona vida als residus i vam practicar a parlar en públic. Les autoavaluacions i coavaluacions ens van ajudar a veure com treballem en equip. Esperem que les persones que miren el nostre mapa puguin reciclar bé i troben on portar els residus. Ha estat un projecte molt divertit, on hem après a cuidar el medi ambient, a reciclar millor i a treballar junts. Gràcies per escoltar-nos. Reciclar, cuidem la nostra escola, el nostre barri i la nostra ciutat.